bé, després de 2 mesos d'inactivitat sense cimera, anem a reprendre aquesta activitat. Avui hem vingut fins aquí, fins a l'urbanització del Farell, al costat de Caldes de Montbui, i anem a fer 2 cims, que farem el Pic del Vent i el Puig de la Creu. Anirem fins a Castellar del Vallès i tornarem a agafar el cotxe, que el tenim aquí. Així que tenim uns 14-15 quilòmetres per davant, així que vinga, anem a començar, que el sol apreta i tenim una estoneta. Apa, fins després! Bé, ja tenim un altre cim, el Pic del Vent. Està aquí a l'urbanització del Farell, al costat de Caldes de Montbui. L'ascensió ha sigut molt curteta, perquè el lloc on aparques està molt a prop, i res, vas pel mig del box, un caminet molt estret, i res, molt xulo. I ara res, anem a continuar la ruta, que tenim un trosset per davant. Apa, vinga, fins ara! Bueno, ja hem baixat del Pic del Vent, hem baixat pel corriol que hi ha. El corriol és el que tothom en el Wikiloc posa, que és molt pendent, hi ha molta pedra suelta i s'ha de tindre una mica en compte. Però res, són 200 metres i res, l'hem baixat bastant bé. Era millor que no fer la volta per la pista, perquè ens estalviem 2 quilòmetres, que amb els 14-15 que us hem dit que faria, doncs home, 2 es nota. Així que res, hem arribat aquí a la intersecció i anem a agafar la pista de la meva dreta per anar fins al Puig de la Creu, aviam què ens trobem pel camí. Vinga, va, anem-hi! A l'Alzina Balladora. A aquesta alzina li diuen així perquè quan baixaven de la plec de Sant Sebastià de Montmajor, les colles s'aturaven aquí, cantaven amb les gralles, feien música i feien els balls típics, i llavors per això li diuen l'Alzina Balladora, perquè això ho van començar a fer en el segle XX. I res, vull dir, un lloc molt maco, una esplanadeta on pots descansar 3 minutets, contemplar l'alzina i continuar cap al nostre repte, que és el Puig de la Creu. Així que vinga, va, anem! Vinga, va, Coca, pugem-hi! El número 60, el Puig de la Creu, de Castellar del Vallès. Com sapigueu, hem vingut des de Caldes de Montbui, des de l'urbanització del Farell, hem fet el Pic del Vent, hem vingut per pista fins a l'Alzina Balladora i hem arribat aquí, a aquest cim, el Puig de la Creu. És una passada, hi ha un refugi, la veritat és que és molt maco. Avui el dia està bastant clar, fa molt de sol i es veu totes les muntanyes que tenim al voltant. Es veu Barcelona, allà tenim Collserola, allà davant meu tenim la Mola, i res, una excursió molt xula i molt divertida. Hem trobat rovellons molt petitets i no els podrem agafar, però bueno, hi ha rovellons i res, molt divertit. Ara toca descansar una miqueta i res, i beure una miqueta d'aigua i baixar fins a buscar el cotxe, que hem de tornar cap a casa. Així que bye bye, fins al proper vídeo! Ja tenim 2 cims més, el Pic del Vent i el Puig de la Creu. Bé, bueno, ja com us he dit abans, hem pujat per aquí, molt facilet, fins al Pic del Vent. Hem baixat 200 metres pendent, amb molta pedra i tal, però bueno, no es feia malament, s'ha d'anar molt de cuidado, però bueno. I res, després tot per pista fins al Puig de la Creu, el Puig de la Creu impressionant. La veritat és que el santuari que hi ha és molt xulo, és espectacular. I res, ja hem tornat per la pista i fins aquí. I ara res, anem a descansar 5 minutets, agafar el cotxe i anar cap a casa, que són les 5 menys quart de la tarda. Hem estat caminant 5 hores, 34, bueno, 5 hores, entre les paradetes i tal.
i estem una miqueta cansats, així és que donem per finalitzar la ruta Barbu d'avui i bye bye, fins al proper Simo Ruta!